Cap a principis dels anys 80, Enric Maurí començava la seva trajectòria artística a Cardedeu, al costat d'altres artistes, com Jordi Aliguer. Sempre ha estat reivindicatiu, transgressor, utilitzant l'art per donar una bufetada als poders econòmics i polítics. A la mostra que es pot veure aquests dies a Granollers hi ha recollit els treballs dels seus darrers 15 anys. Jo sóc d'aquells que perdo el temps en, analitzant el dia a dia de la nostra societat i això fa que les obres neixin a partir de, com som, de com ens comportem, de què pensem, i l'exposició va d'això. Sí, va de, principalment, de, hi ha una primera part, que són de projectes que he fet del 2000 fins ara, tot i que hi ha peces, hi ha alguna peça del, 1979 i alguna altra de 1996 o alguna cosa així, però majoritàriament la primera part són peces de, del 2000 fins ara. Enric Maurí ha explorat des de fa temps l'art en forma de performance, una experiència artística radical que l'ha fet trencador en el seu gènere. Una de les seves obres més combatives va ser la que va dedicar a la guerra de Bòsnia, justament ara que se'n compleixen 20 anys. Jo vaig fer-la el 2000, just quan ja els mitjans de comunicació no se n'ocupaven i molta gent ja ho donava per acabat amb els acords de Dayton. I vaig voler doncs, ficar-me a la ciutat, veure com, estava la gent, des del general que, que va dirigir la defensa de Sarajevo a, gent doncs, que tenia diferents organitzacions o, gent que havia fet de fotògraf, de periodista, fotografia a l'època i, altra gent. No? O sigui, per una banda feia el meu treball d'introspecció de la ciutat, a partir de recorreguts, de, fotografies, de vídeos, i per l'altra també donava la veu a la gent que havia patit la guerra. L'exposició es podrà visitar fins al 15 de novembre al Museu de Granollers.